fa des que es fa, però volem anar donant a poc un salt qualitatiu a tots aquests esdeveniments i tornar a reivindicar un cop més la cultura relacionada amb la nostra terra i amb el nostre municipi. O sigui, d'allà no és només tallar la... és el treball d'abans, sinó que té un origen, té una explicació i, per tant, reivindicar la nostra manera de fer també és important. El proper diumenge, dia 5 de juny, tindrà lloc ja la 18a edició d'aquest dia, d'aquesta Fira de la Dalla, que se celebra als Hostalets d'en Bas. Creiem que és important en el sentit que és una feina del camp com tantes d'altres, que doncs, s'ha perdut, si no completament, pràcticament. I a més d'aquest concepte, quant a Dalla, pensem que només, si no vaig equivocar, només es fa una fira, un concurs al País Basc i un altre a Occitània, si les meves dades no són incorrectes. Per tant, creiem que és bo d'incentivar i donar a conèixer tot allò que havia estat tan important i més aquí a la vall, no? Aprofitant aquest dia que aquí en el programa ja explica concretament els actes que s'hi faran en aquesta diada, també s'hi fa una fira d'artesania, és a dir, paral·lelament al concurs de Dalla que se celebrarà en el carrer Teixeda. Hi haurà diferents parades, firaires de productes artesans, el qual visitant doncs, podrà gaudir tant de veure i el concurs de la Dalla i de com es manipulava aquella eina, de com es picava, i se li explicarà oportunament si així es creu. Doncs d'aquesta fira, on també hi haurà tallers remeiers pels interessats, totalment gratuït, que s'hi podrà participar. Hi haurà cercavila dels Tamboquetes, que és el grup propi dels Hostalets d'en Bas, juntament amb els concursants de la Dalla. S'hi farà un esmorzar popular abans de començar la fira, així com un dinar també després per a tothom qui vulgui participar. A la tarda també hi haurà una actuació musical i tot això bé, doncs es podrà trobar tota la informació, bé sigui a través de la web pròpia de l'Ajuntament o bé dels telèfons o adreces de correus doncs, que es faciliten aquí en el mateix programa. Per altra banda, caldria destacar que aquesta fira doncs, és una recuperació de la memòria etnològica de Catalunya i per això hem cregut convenient doncs, a part de que és un element turístic i de turisme cultural molt important, doncs anar també cap a la branca del desenvolupament cultural i enviar doncs, tota aquesta proposta al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya pel que fa a cultura popular. L'hem inclòs dins com a activitat dins la xarxa d'observatoris de patrimoni etnològic de Catalunya i també destacar que sembla ser que probablement ens puguin fer una mica de difusió pel que fa a la revista d'etnologia de Catalunya. És a dir, buscar d'aquesta activitat la recuperació de la memòria etnològica doncs, del país, que és el que realment és l'essència d'aquesta activitat. Comentava en Lluís doncs, tots aquests complements que hi ha dels tallers, la fira, que també és molt important, aquest any hem activat de nou tot el tema de la fira, que estava també anant una mica cap a decadència i l'hem incrementat molt de parades, que arribarem quasi a la 20a i fins i tot potser les passarem, i ho acompanyarem de diferents actuacions i tota una jornada gastronòmica, però això, no, doncs destacar la importància de la cultura popular i tradicional del país, que creia que és una activitat de país, ja no només de poble, sinó que era la manera de viure de les persones de la masia doncs, del segle XIX, del segle XX, tan important a Catalunya. Fixeu-vos una cosa, de vegades no som capaços de posar en valor el que ens és propi. En tot Catalunya no hi ha res com això, res. No dic ni millor ni pitjor, és a dir, hi ha alguna exhibició de Dalla, a Vallfogona, si no vaig errat, hi ha algun dia una petita exhibició, en alguns llocs, però com a concurs, en el que més participen gent, com ha dit molt bé el regidor, gent d'Occitània i gent del País Basc, no hi és enlloc, és a dir, és als Hostalets l'únic lloc on es fa aquest tipus d'activitat. I com deia molt bé en Xevi, no busquem allò de bueno, fem-ho i tal, sinó és posar en valor i recuperar tot,
tot el que suposa com a cultura popular. El concurs està obert a tothom. Sí que és veritat que venen professionals del País Basc, d'Occitània i d'arreu del país, però està obert a tothom i fins i tot dels més menuts o els més grans poden participar i les inscripcions es poden realitzar al correu electrònic de dallador@yahoo.es o el mateix dia a les 9 del matí allà.